Benvingudes i benvinguts a un dels indrets més tranquils i amagats de la muntanya de Montjuïc. Si es passegen entre el Museu Nacional d'Art de Catalunya i l'Estadi Olímpic, veuran que hi ha uns jardins. I al bell mig d'aquests jardins, el Palauet Albéniz. La primera pregunta que es deuen fer és: d'on surt aquest palau que sembla inspirat en els palaus reials barrocs? Ens hem de remuntar a l'any 1929 per respondre aquesta pregunta. El rei Alfons XIII feu construir un palau per ser a prop de l'exposició internacional que ell mateix presidia. L'Ajuntament de la ciutat n'encarregà la construcció a l'arquitecte Joan Moira. Després de l'exposició internacional, es decidí destinar el palau a Museu de la Música. D'aquí li ve el nom. Isaac Albéniz fou un dels grans pianistes i compositors catalans de l'època. Però el Palauet mai no va ser la seu de cap museu de la música. A dia d'avui, continua sent propietat de l'Ajuntament de Barcelona. Ocasionalment, serveix de residència dels reis d'Espanya i dels caps d'estat estrangers, però és, sobretot, un espai únic per celebrar actes de representació municipal. I el que probablement vostès no saben és que a l'interior hi ha una important col·lecció d'obres artístiques. Senyores i senyors, el Palauet Albéniz. Quan hi entrin, el primer que han de fer és aixecar la mirada i deixar-se embadalir amb aquest trompe-l'œil de Dalí. Una al·legoria a la sardana, que l'artista empordanès pintà inspirant-se en els famosos frescos renaixentistes d'Andrea Mantegna, del Palazzo Te a Màntova, i en què Dalí desplegar tot el seu llenguatge i simbolisme surrealista. A la dreta del vestíbul hi trobaran un saló on podran admirar unes reproduccions de tapissos de Goya. El següent és segurament el saló que representa millor l'eclecticisme de la col·lecció del Palauet, ja que hi conviuen 4 retrats del cèlebre pintor barceloní Ramon Casas amb una autèntica xodana que la Casa Imperial Japonesa va regalar a la reina regent Maria Cristina durant l'Exposició Universal de l'any 1888. Al Saló dels Miralls hi podem contemplar un escriptori barroc sorprenentment luxós per l'època, on destaquen la qualitat extraordinària del carell i un treball minuciós de tall amb ivori en relleu que representa escenes del Gènesi. El Saló Blau, utilitzat com a despatx pels alcaldes i alcaldesses de la ciutat de Barcelona quan celebren alguna recepció o acte important. Xxt! No passin de llarg sense admirar els 3 retaules de tela i fusta que decoren aquesta sala. El de Dalí no és l'únic homenatge que hi ha al Palauet a la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. I, curiosament, tots dos són al sostre. Aquí tenen el gran vitrall en forma de cúpula del pintor segovià especialitzat en vidrieria Carlos Muñoz de Pablos. Al Saló Daurat hi trobem una de les obres més celebrades de l'ebenista alemany Adam Weissweiler, un dels 3 escriptoris idèntics que va construir per encàrrec de la reina Maria Antonieta. Com a bon palau, a més de sales nobles, disposa també d'un seguit d'estances per al servei. Toca, per tant, baixar i veure el grandiós espai destinat a la cuina i altres feines domèstiques. El Saló Menjador és un espai ample i lluminós, ideal per organitzar-hi àpats i recepcions. I per amenitzar la vetllada, aquest instrument de fusta d'estil imperi, construït amb criteris de piano però amb mecànica de clavicèmbal.
I fins aquí la visita al Palauet Albéniz. Ja em disculparan, però no puc ensenyar-los més enllà d'aquest vestíbul. El que passa darrere aquestes portes és un misteri. Fins i tot per a mi.